Bon vespre, som a la presó Model. Avui als informatius de BTV us expliquem des d'aquí aquest dia històric de tancament d'aquesta presó lligada des de fa 113 anys a la vida de la ciutat. A partir d'ara veurem com se n'ha fet el tancament i en parlarem també amb els protagonistes. Serà gairebé un informatiu monogràfic, però no del tot. També repassarem les qüestions més destacades que ens ha deixat aquest dijous. Comencem ja i ho fem saludant el conseller de Justícia, Carles Mundó. Bon vespre, conseller. Hola, bon vespre. Doncs ja està, eh? La presó Model ja està tancada. Permeti'm la broma, sembla que ha estat fàcil. Vostès en van començar a parlar al gener, estem a juny, està tancada i després de 40 anys de parlar-ne. Bé, sembla que ha estat fàcil, per tant això segur que té alguna part positiva, però tothom que entengui que tancar la presó Model ha suposat moure o reubicar del seu lloc de treball 1.000 funcionaris de presons i 2.000 interns es pot qualificar amb molts adjectius menys amb fàcil, perquè ha estat una operació complexa, però també és veritat que ha estat un treball que l'hem fet intentant consensuar-lo amb tothom, i en aquest cas jo crec que l'acord que vam subscriure amb els sindicats dels treballadors el mes de març ha ajudat en molt en fer aquest trasllat de forma ordenada. La millor solució per tothom era aquesta, o adequar una part de la Model per continuar amb alguns usos penitenciaris, també hauria estat una bona solució o no? Jo crec, i així ho vam valorar, que no era una bona solució. La decisió no era tancar la Model o continuar igual, la decisió era tancar la Model o posar al dia aquest equipament perquè pogués continuar funcionant durant uns quants anys més com a centre penitenciari, i això ens implicava invertir-hi 25 milions d'euros com a mínim. 25 milions d'euros en un espai que tots sabem que ha de tancar, enteníem que era una irresponsabilitat, i aquesta reflexió l'hem de posar en el context del conjunt del sistema penitenciari. A Catalunya tenim fins avui 10, a partir d'avui 9 presons, una ocupació amb la Model tancada del 72%, per tant tenim places disponibles equivalent a 3 centres penitenciaris. Hauria estat una irresponsabilitat amb un centre que cau a trossos, i ho heu pogut veure, que s'ha de tancar, gastar més diners quan el conjunt del sistema penitenciari permetria altres solucions. Alhora, complirem altres compromisos que també vam prendre, que és construir el centre obert que ens ha de fer possible el tancament de Trinitat Vella l'any 2021. Aquí hi ha 33 milions d'euros ja compromesos pel govern, i també complirem el compromís de construir un altre centre penitenciari de dones per tancar la presó de Batràs i també ubicar-hi un mòdul de presos preventius amb l'horitzó del 2025. I aquesta s'hauria de situar també a la zona franca. Molt bé. D'acord amb el conveni signat amb l'Ajuntament de Barcelona el mes de gener passat. Aquesta presó de la zona franca és la que molts funcionaris i fins i tot presos o advocats esperaven que s'hagués pogut fer abans. Finalment això no serà així. Això no serà així perquè la solució hagués arribat sí o sí, no abans de 7 o 8 anys. I això és el que ens obligava justament a invertir aquests 25 milions d'euros que comentàvem fa un moment. Permeti'm ara posar en el plat de la balança les crítiques. Parlàvem de presos, parlàvem de funcionaris, fins i tot d'advocats. Aquests han estat aquests col·lectius els principals protagonistes de les crítiques, no? Des dels presos i des dels advocats, fonamentalment el marxar de Barcelona, el anar a 40 quilòmetres de Barcelona, que per als presos preventius els allunya del contacte amb la família, són presos que encara no estan penats, i pels advocats diuen que els hi complica molt la vida, que provar el desplaçament, els que ho han experimentat, és molt complicat. Ja, si hi ha la crítica, crec que també és bo que encara que sigui potser una mica cansat expliqui les raons. En primer terme, si parlem dels presos preventius, el 80% dels presos que estaven en aquesta presó tenen una estada mitjana a la presó de 47 dies. Són presos preventius, no són presos que hagin estat condemnats i compleixin una condemna llarga. Les condemnes llargues es compleixen en els altres centres penitenciaris. Per tant, en 47 dies és clar que reben visites, però és clar també que el nombre de visites és limitat. Això per una banda. Per l'altra, no tots els 900 interns que hi havia a la presó Model eren de Barcelona. No és que ara, no és que fins avui tots estiguin a 0 quilòmetres de la presó i a partir d'avui estiguin a 35. La presó Model, dels 900 interns que hi havia, n'hi havia 180 de Barcelona, la resta eren de les altres comarques. I els advocats? L'any 2016... Justament els advocats fan especial menció a això, que són preventius i que hi han de treballar molt sovint, no? I que sí, doncs, i els advocats han d'anar a la presó, sí, dades. I aquí que les valori després cadascú com consideri. L'any 2016 van entrar a la presó Model
1.234 advocats diferents. D'aquests 1.234, el 42% hi van entrar una vegada. Fins al 52% hi van entrar una vegada o dues, i així successivament, fins a dir que el 75% dels advocats d'aquests 1.234 van entrar entre una i cinc vegades a la presó model. Per tant, no estan gens d'acord amb aquesta crítica que es fa fins i tot des del Col·legi d'Advocats. No, jo l'entenc, el que passa que l'hem de relativitzar. Per tant, per una vegada, dues o tres, que un advocat acaba anant a la presó, és veritat que si té el despatx, que tampoc tots els advocats tenen el despatx a Barcelona, si té el despatx a Barcelona entenc perfectament que li sigui més fàcil arribar a la model, però un, dos, tres cops a l'any segurament és un esforç suportable anar al Baix Llobregat. Per tant, posant en la balança els inconvenients que existeixen, perquè si no, no seria una decisió complexa, i els avantatges, sense cap mena de dubte, pesaven els avantatges. I entre els avantatges hi havia, i no ho podem oblidar, les condicions de vida dels interns en aquest centre, que eren, per resumir, precàries, i també hi havia una demanda molt legítima i molt antiga, que era dels veïns, de recuperar aquest espai per la ciutat i pels veïns. D'això parlarem també més endavant. Permeti'm que avanci amb aquestes crítiques. Ens quedava la dels funcionaris. Els funcionaris, més que el desplaçament, que també l'han criticat, han dit com s'ha fet. Diuen, parlen de presses i de que bé, el sistema penitenciari potser se'n ressentirà, que Brians notarà la pressió d'haver d'assumir els preventius. Vostès estan d'acord amb aquestes crítiques? A veure, qualsevol canvi segur que genera un trasbals. Les persones, com és el cas de molts funcionaris de la model, que han passat 25 o 30 anys prestant els seus serveis a la presó, és lògic que quan hi ha un canvi hi trobin tots els inconvenients. I això ho hem d'entendre tots i ho hem d'intentar minimitzar i pal·liar. I per això jo poso en valor l'acord amb els representants dels treballadors, que vam acordar 17 punts per fer aquest trasllat de forma ordenada, i fins i tot algun sindicat, en algun comunicat que ha fet, ha reconegut que és la primera vegada que aquest procés d'assignació de places s'ha fet de forma transparent. I això jo ho vull destacar, no és una opinió meva, és una opinió d'un dels sindicats. I l'altra qüestió, que era essencial per nosaltres, que ens hi vam comprometre des del primer moment, que era mantenir tots i cadascun dels llocs de treball, malgrat tanquéssim un centre penitenciari. S'han mantingut tots els llocs de treball, i això a la pràctica el que representa és una oportunitat pel conjunt del sistema, perquè tots els centres penitenciaris tindran unes plantilles més reforçades. I un altre matís, no podem parlar de col·lapse a Brians 1. Brians 1 és un centre penitenciari més gran que el de la presó model, i insisteixo, les dades que deia al principi, en el conjunt del sistema penitenciari un 72% d'ocupació. Per tant, podran gestionar bé els preventius, que són uns presos molt diferents als penats? Són diferents, i per tant són diferents en allò que podria ser un problema i en allò que podria ser un avantatge. La majoria de presos preventius tenen una estada molt curta a la presó. D'acord. Una altra crítica per tancar-la. Avui l'Ajuntament de Barcelona ha mostrat una certa molèstia. Diuen que no han estat convidats als actes oficials que han fet avui de tancament de la model. Què se n'ha de dir des del govern? El primer que haig de dir és que no em consta l'existència d'una molèstia, i l'altra cosa que haig d'aclarir és que avui no hi havia actes institucionals. Avui el que hi havia és l'acte de tancament. Diguem-ne simbòlics, oficials, no? Han deixat entreveure certa... En fi, jo desconec si hi ha aquest malestar. La regidora mateix del districte de l'Eixample. Desconec si hi ha malestar, per tant no puc valorar una qüestió que no conec. El que sí que puc afirmar és que avui no hi havia actes institucionals. El que s'ha fet són actes de gestió, i se n'han fet bàsicament dos: el darrer recompte, el trasllat dels últims interns que han sortit a les 11:30, i el traspàs de les funcions de seguretat del perímetre dels Mossos d'Esquadra al Departament de Justícia. Sí que hi ha previst un acte institucional per a finals del mes de juny, un acte, i aquí s'ha convidat l'alcaldessa, i per tant, si aquest malestar existeix, el desconec, però en tot cas jo crec que no hi hauria raons, i el que és segur és que compartirem el president de la Generalitat, l'alcaldessa de Barcelona i jo mateix un acte institucional que servirà per dir adéu a la presó model i per inaugurar l'exposició que a partir del 3 de juliol estarà present en aquestes parets, i que permetrà a tots els ciutadans que ho desitgin poder entrar, conèixer l'espai físic i conèixer aquests 113 anys d'història de la presó model. També explicarem aquesta iniciativa que ha rebut ja elogis, perquè és veritat que els ciutadans volen trepitjar certament aquest espai que fins ara per la majoria ha estat opac. És que és veritat, molts veïns, de fet tots, perquè ningú ha viscut més de 113 anys, tots els veïns que hi ha al voltant de la model han vist sempre
la presó en funcionament i la majoria d'ells que hi han passat per davant cada dia no hi han entrat mai. Per tant, entenc, i molts veïns ens ho han fet arribar, aquest interès de conèixer l'espai físic. Breument, perquè no tenim gaire temps, un parell de preguntes més. Una, a juny del 17, del 2017, la presó en quin grau és més càstig que reinserció? O reinserció que càstig? Bé, qualsevol privació de llibertat en si mateix és un càstig, però la funció de les presons no és castigar, la funció del sistema penitenciari és la reinserció, i per això la majoria de professionals, dels 5.100 professionals que tenen els serveis penitenciaris de Catalunya, estan dedicats a les activitats de tractament, psicòlegs, educadors socials, sanitaris, mestres. Per tant, el sistema penitenciari de Catalunya té una missió, que és la reinserció, i aconsegueix índex de reinserció dels més elevats del món. Això no és una opinió, és una dada que es pot comparar amb els índexs de reinserció d'altres sistemes penitenciaris. N'estem orgullosos, i el fet de tancar la Model també, per moltes raons, suposarà una oportunitat per millorar-ho encara més. I permeti'm l'última pregunta, també, si pot ser breument. Vostès n'han parlat darrerament en comissió al Parlament de Catalunya, algunes crítiques que s'han fet des de diverses ONGs i fins i tot del síndic de Greuges cap a sistemes penitenciaris catalans, és que l'aïllament és discutible, que hauria de millorar, que no és prou transparent i que s'utilitza d'una manera excessiva, potser en l'administració catalana, les cel·les d'aïllament, o vostès utilitzen una altra terminologia. Els departaments especials de règim tancat, que és com es diu el primer grau. Nosaltres som conscients que aquesta era una qüestió que calia revisar, i per això quan el mes de gener l'equip actual del Departament de Justícia va assumir la seva tasca, va encarregar el mes de febrer, molt pocs dies després, una auditoria per avaluar tots els departaments de règim tancat, per avaluar si se'n feia un ús correcte, si les estades eren més llargues del compte o no. Només de fer aquesta auditoria, que ha permès conèixer en detall com funcionen els centres dels departaments de règim intern, ha fet reduir, i vull fer constar que és poc més de l'1% els interns que estan en algun moment en aquesta situació. I recentment, de fet la setmana passada, la Comissió de Justícia del Parlament va aprovar un document amb el consens de tots els grups parlamentaris del Parlament, del primer a l'últim, en el que s'estableixen un seguit de millores per tal d'orientar també l'estada en el règim tancat amb elements de tractament. I una precisió, jo crec que tothom entén que en un sistema penitenciari en què, per exemple, molts dels interns hi són potser per haver comès actes de violència extrema i en el context d'una presó a vegades es produeixen situacions que fan imprescindible un recurs com és el Departament de Règim Tancat per poder assegurar la convivència i l'ordre en un centre penitenciari. Conseller, ho deixem aquí. Carles Mundó, gràcies per haver-nos acompanyat avui. Aquests temes, aquest últim que ens parlava, i segur que altres seran motiu per parlar-ne sempre que vulgueu. En properes ocasions. Moltes gràcies. I felicitats pel dia d'avui. La felicitat jo crec que és compartida per tots els ciutadans. Gràcies, fins una altra. Adéu. I el que toca ara és veure com s'ha fet aquest tancament. La Model ha deixat de ser presó realment a mig matí, quan han marxat tots els presos que hi quedaven. Marta Martorell, això ha passat aquest moment simbòlic al voltant de les 12 del migdia, oi? Exacte, aquesta hora ha sortit l'última furgoneta dels Mossos d'Esquadra amb els darrers presos, un grup de 14 interns que s'han traslladat cap a Brians 1 i cap a 4 Camins. Aquest ha estat l'últim trasllat des que va començar el procés de tancament de la Model a mitjan febrer, i per tant després la presó ja ha quedat buida de presos. Ara només queden els funcionaris del torn de tarda. Fa uns moments que s'han retirat perquè no volen sortir a càmera, però estaven aquí on jo em trobo. Aquest és el panòptic de la Model, és el centre de la presó, amb aquesta base circular on, com podem veure, els funcionaris tenien visió a les 6 galeries, on evidentment ara ja no hi queda cap pres. Com us dèiem, només hi queden els treballadors, que han estat els qui aquest matí han fet l'últim recorte d'interns. Com cada matí s'ha cridat als interns al recompte, cel·la per cel·la s'ha verificat que no hi faltava ningú. Però avui ha estat ràpid, només calia comptar fins a 24. El número de reclusos que quedaven a la Model. Després de 113 anys d'història del centre penitenciari han estat els últims en fer-hi i també en sortir-ne. L'últim vehicle policial ha marxat de la presó a 11:45, camí d'altres centres penitenciaris. Alguns veïns curiosos no s'han volgut perdre un moment per a ells força mútil. Això és un sinònim de patiment, que fa mala vista, que no queda gens de bé aquí al mitjà de Barcelona. Ara hi ha coses a dintre que em sembla que valdria la pena conservar-les. I avui també s'han acomiadat de la Model els Mossos d'Esquadra. En un acte simbòlic s'ha signat la fi del servei.
Ja no seran els encarregats de vigilar-ne el perímetre. A partir d'ara ho faran agents de seguretat privada. Enmig d'una gran expectació mediàtica, el conseller de Justícia, Carles Mundó, acompanyat del director general de Serveis Penitenciaris i el director de la Model, han fet un últim recorregut per la presó, camí de la galeria número 1, on s'ha fet un anunci històric. Avui, dia 8 de juny, a les 11:30 del matí, 113 anys després de la seva inauguració, la presó Model no té cap pres. La presó Model ha quedat buida. Un anunci també molt esperat per tots ells, tal com aquesta fusiva abraçada final semblava indicar. Gràcies, Marta. De seguida tornarem a connectar amb tu, però enllacem amb el que ens explicaves dels actes d'aquest matí, en aquests actes de tancament de la Model. Ho comentàvem ara amb el conseller, l'absent ha estat l'Ajuntament, i des del govern municipal han deixat veure la seva molèstia, ho dèiem abans, per no haver-hi estat convidats. Ho han explicat així, ho ha explicat així la regidora de l'Eixample, Montserrat Ballarín. Nosaltres considero que sí que doncs, hauríem hagut de participar ja també d'aquest buidatge perquè avui comença a escriure's el futur dels equipaments i del verd de l'esquerra de l'Eixample i per tant una part molt important del que serà la nova ciutat de Barcelona. Avui tanca la Model, però a partir d'ara què? Mirem cap al futur. Aquí s'hi han de situar diversos equipaments. Equipaments, recordem-ho, ho parlàvem abans també, llargament reivindicats pel barri. També es vol preservar el patrimoni que representa aquest edifici i la memòria històrica que hi va lligada. Guillem Martínez, des d'un dels patis de la Model, quin calendari té la Model a partir d'ara? Doncs perquè fa el calendari dels propers dies i setmanes, aquí a la Model encara hi quedarà un reducte de funcionaris que s'encarregaran de dur a terme doncs, tot un seguit de tasques que encara queden per fer, com per exemple arxivar la documentació del centre penitenciari, però aquí també hi vindran reclusos, els del centre d'iniciatives per a la reinserció, que seran els encarregats d'acabar de desmantellar la Model. Serà paral·lelament el muntatge de l'exposició que s'ha d'inaugurar el 3 de juliol i que s'allargarà fins al 26 de novembre. Una exposició gratuïta i que la poden visitar tots els ciutadans que ho vulguin, només apuntant-se a través del web del Departament de Justícia o demanant hora a través del 012. L'objectiu d'aquesta exposició és mostrar als ciutadans com vivien els presos d'aquesta Model i també donar-los nocions de quina ha estat la història d'aquest centre penitenciari. Per això es visitaran els punts més emblemàtics. Es passarà pels tres cancells pels quals havien de passar els presos quan entraven a la presó, es visitarà el panòptic i també dues galeries. Una s'ha deixat pràcticament tal com està ara mateix i una altra es dedicarà a 13 personatges destacats que han estat aquí a la Model, com ara Lluís Companys, Francesc Ferrer i Guàrdia o Salvador Puig Antic. Això, com dèiem, serà fins al 26 de novembre. Serà llavors quan el Departament de Justícia, de manera oficial, cedirà les claus a l'Ajuntament, que serà l'encarregat a partir de llavors doncs, de dirigir aquest centre i de decidir quins en seran els seus usos. Ja hi ha un pla d'usos que es va fer el 2009, però l'Ajuntament ha anunciat que pensa modificar-lo a través d'un procés participatiu amb el qual vol involucrar tant a veïns com a entitats.